Quants anys participen així en el Segó? Ui, pues igual 30 anys, molts. Jo ja estic un poc descomptat, la veritat, però sí, molts. Volem convidar a tota la comunitat valenciana amb el nostre clip d'excel·lència. Com diu això? Mitja començava este programa i estava en Castelló veient-lo i va molt avançat el mantell Vicente García, president. Bravo! Campana sonant, que no para, dale. I així, tot Castelló, un salt completament. Que tinc ganes ja d'anar a les fogueres. Així que Belén, anirem, que Belén enguany, com ja no està de reina, estaràs més tranquil·la, veritat? Claro, yo recibiré con los brazos abiertos igualmente, por És que a mi m'encanten les fogueres. Moltes gràcies i així veiem un exemple més, Belén, de que les nostres festes estan totes agermanades i quines festes que tenim. Moltes gràcies, Belén. Gràcies a vosaltres. Però bueno, Belén, benvingudes i benvinguts al segon concurs de la Madalena, de la Romeria de les Canyes. Quina emoció, per favor. Però què vos fareu? En serio. Busca agua, Enrique, busca agua, por favor. Enrique. Un poco de proteïna, Un poco de proteïna que es va de meravella. Moltes gràcies, eres un crac. És que... Així són els castellans.